Bé, ara llegirem el manifest que hem fet des de la CUP Gent de Gramenet, inspirat en el manifest unitari de l'esquerra independentista, que l'hem titulat Unitat Popular, Organització i Lluita fins a vèncer. Diu així: vivim immerses en una crisi social que ataca de forma directa i sense complexos les condicions de vida de la classe treballadora i el conjunt de les classes populars. Una crisi que a ciutats com la nostra, Santa Coloma o Gramenet del Besòs, patim des de fa molts anys en forma d'altes taxes d'atur, de taxes encara més altes, altíssimes, de precarietat laboral, de desnonaments cada setmana, de serveis públics insuficients, de falta de zones verdes i d'espais autogestionats pel jovent, d'especulació immobiliària al barri antic, etc. Sense que hi hagi hagut la més mínima treva des de la pandèmia de la Covid, ara, en la crisi de subministraments i de matèries primeres, en la crisi ecològica i climàtica, en les rivalitats imperialistes i la guerra a Ucraïna, el mancariment del cost de la vida, etc., els governs europeu, espanyol i català pretenen, una vegada més, que la gent del carrer paguem les conseqüències d'aquesta nova crisi, que és ja una crisi global, una crisi del sistema patriarcal capitalista. Aquesta és la situació a la qual ens enfrontem a Gramenet i a tots els pobles i ciutats dels països catalans. Aquesta és la realitat que la gent treballadora hem d'afrontar dia a dia, una realitat contra la qual lluiten col·lectius com els riders, les Kellys, les treballadores de la sanitat o de l'educació. Davant de tot això, els governs suposadament progressistes que manen a les principals institucions dels països catalans i també el govern de l'estat espanyol fan tot el possible per apaivagar la lluita social i es valen sobretot de dos instruments. Per un cantó, es valen d'aplicar tímides reformes que a l'hora de la veritat pràcticament no milloren la vida de les classes populars, l'anomenat ingrés vital garantit, la reforma laboral, algunes iniciatives en matèria d'habitatge o les pujades al salari mínim interprofessional. I per l'altra, es valen de l'amenaça que, si critiquem Guatemala, tindrem Guatepeor. I Guatepeor són futurs governs d'extrema dreta, una amenaça que, tot i ser real, no podem acceptar com a xantatge, perquè com més ens mobilitzem nosaltres, més creixerà el feixisme. Volem remarcar també que tota aquesta situació afecta especialment les dones treballadores, i entre aquestes, les migrades, primer de tot. Totes elles són les primeres a patir l'augment dels preus, la precarietat laboral, l'estancament dels serveis públics i la pressió per tornar a la llar a assumir unes tasques de cures que ni la majoria d'homes ni l'administració pública no volen assumir. Aquestes conseqüències del patriarcat no venen soles, sinó que van acompanyades d'agressions de tota mena, que arriben fins i tot al feminicidi. Al Principat, el govern de Pere Aragonès s'omple la boca de fer polítiques transformadores, però ja s'ha demostrat que aquestes promeses són una autèntica farsa. Aquest govern va prometre plantar cara a l'Estat i continuar el camí cap a la independència, i l'únic que està fent és gestionar les engrunes autonòmiques i entretenir-se en una taula de diàleg que només serveix per desmobilitzar la ciutadania. Aquest govern està completament doblegat als interessos del foment del treball i als dictats de l'estat espanyol. És el govern que vol fer Jocs Olímpics d'hivern, ampliacions de l'aeroport del Prat, el MidCat, etc. Unes actuacions que, si es duguessin a terme, acabarien per trinxar del tot el territori i augmentar l'escalfament global. És el govern que ha estat incapaç de plantar cara a la imposició del 25% de castellà a les escoles. Al contrari, ha fet de botxí de la immersió lingüística i ara ens té a la mercè del que vulgui el Tribunal Constitucional. Davant d'aquest panorama tan preocupant, l'esquerra independentista tenim cada vegada més clar que la ruptura política amb l'estat espanyol i el sistema imperant comporta una revolució social i política. Seguim convençudes que aconseguir uns països catalans socialistes, feministes, ecologistes, independents i solidaris no és cap somni romàntic, sinó una necessitat imperiosa per ser lliures com a persones i com a poble, i una realitat que comença a ser palpable en les lluites populars. Només tenim un camí, que és el de la lluita, i aquest camí no s'acaba fins que es venç. Per uns països catalans lliures i independents, independència i revolució. Visca Catalunya! Lliure! Visca la terra! Lliure! Li l'enemic, enveient la nostra ensenya, com fent caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de fals,
Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Visca Catalunya! Lliure! Van a poner el guardaespaldas de la parroquia.